Se suposa a l'alçada més o menys de la plaça Ponent, amb la via Augusta, i segurament amb el cardo, un dels cardos principals que travessava i que donava a la façana del teatre i al fòrum de la Colònia. O sigui, és una via, forma part de tota la red, la xarxa aquesta viària del suburbi portuari. Mira aquest mur, mira l'altre... Sota la casa del mar. Sota la casa del mar, que seran trams. Això pot limitar el que s'hagi de fer als marcs. Tant com limitar, no, perquè s'ha de tenir molt present